Montse Lorent, des de la redacció, ahir recordeu que la Montse Lorent estava a la presó de Lledoners. De fet, Montse, t'hi vas estar fins a les 9 del vespre. Vas poder parlar amb un seguit de diputats bascos sobre la situació també que es viu a casa nostra, però per allà van passar moltes més coses. Explica'ns, perquè van rebre altres visites rellevants, oi, als presos? Sí, mentre estàvem allà esperant que sortissin, com bé deies, aquests parlamentaris bascos, vam poder veure cap als vols de les 5 de la tarda com en un cotxe entraven junts el secretari general de la UGT Espanya, José María Álvarez, i el president de la COE, Joan Rossell. Vam veure com entràvem i també vam veure com sortien. Ho vam fer aproximadament una hora després, cap als vols de les 6 de la tarda, que és el que acostumen a durar les visites als presos. Després hem pogut saber que tots dos van mantenir una reunió amb Oriol Junqueras. No sabem ben bé quin va ser el contingut d'aquesta reunió, però sí sabem que van estar parlant durant això, aproximadament una hora. Potser no sorprèn tant la visita de José María Álvarez a la presó per veure Oriol Junqueras, ja que també sabem que ha anat a visitar a la seva excompanya, UGT, Dolors Bassa, però potser sí que és una mica més sorprenent que fos Joan Rossell, el cap dels empresaris espanyols, qui l'acompanyés en aquesta visita. Tot això passava a la tarda, però quan a Lledoners es comença a fer fosc, el focus d'atenció es trasllada a una altra banda, es trasllada a la part del darrere de la presó. Allà hi ha un petit turó i des d'aquest turó es pot veure una part de la presó, una part on hi ha uns patis, es veuen les finestres que corresponen a algunes cel·les i també uns passadissos. Un d'ells, per exemple, té una part que és transparent, és de vidre, i per allà ens han assegurat que han vist passar en algunes ocasions a Junqueras, a Romeves, als Jordis, perquè sembla ser que és el passadís i és el pas per on han d'anar per anar a les seves cel·les. Què passa? Doncs que cada dia, des que els presos van arribar a Lledoners, hi ha un grup de persones que encapçala un noi de 23 anys, que ja coneixen tothom com el Joan Bonanit, que van allà a dir això, bona nit als presos que hi estan. I van a 8:45 perquè els presos han d'estar a la cel·la a les 9 de la nit i llavors saben que durant aquell quart d'hora és el quart d'hora que ells poden estar en els passadissos des d'on poden escoltar el missatge que els arriba des de fora de la presó. Nosaltres ahir vam ser-hi, vam parlar amb el Joan Bonanit. El Joan no vol que es faci pública la seva imatge perquè diu que ell no és important, que el que és important és que es faci arribar el seu missatge i que el missatge arribi a qui ha d'arribar, i ens va explicar una mica com va començar tot i per què cada nit va a Lledoners. Anem a escoltar. Fa 97 nits que vinc aquí a dir-los bona nit als nostres presos polítics. Bona nit, Turull! I com va ser aquell primer dia que vas decidir venir-hi? El primer dia va ser el 4 de juliol, quan els van portar cap aquí. Les tres nits prèvies, abans que els portessin, ja vaig anar venint. I el mateix dia 4 de juliol vaig venir, quan va haver-hi la concentració a la porta, que va venir el president Torra. I quan va acabar la concentració vaig venir cap aquí darrere i vaig començar a cridar consignes de llibertat i a veure si em sentien, i vaig veure que altres presos em responien. Al veure que em responien vaig entendre que volia dir que em sentien, i vaig dir, doncs, si em senten vindré cada nit i els diré bona nit als nostres presos polítics. Joan, nosaltres fa uns dies vam parlar amb el Dembe, que sortia justament de la presó de Lledoners, que ens va explicar com era la seva relació amb els presos que hi havia dins. I una de les primeres coses que va fer el Dembe quan va sortir amb un permís penitenciari va ser venir-te a buscar. El diumenge a les 5 de la tarda, quan va sortir, va venir cap aquí dalt on es feien les cantades i em va estar buscant. Quan vaig arribar se'm va presentar i em va dir que tenia un regal per mi. Em va obrir una bossa i em va regalar una samarreta amb dedicatòries dels presos polítics que havien fet per mi. Fins quan estàs disposat a venir? Fins que surtin. Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Bona nit, Turull! Bona nit, Oriol! Bona nit,
Jordis! Bona nit, Joaquim! Bona nit, Raül! Bona nit, Rull! Us volem a casa! Llibertat! Déu-n'hi-do, eh? Dir-vos que de vegades responen des de la presó. Sí, sí. No sé si ho heu sentit. Sí, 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 s'ha sentit perfectament. Bona nit, oi? Sí. I van cada dia i aniran, segons es explicava el Joan Bonanit, fins que surtin de la presó. A més, els divendres fan un sopar, els diumenges fan cantades, i també dir-vos que des que van conèixer en Dembe, que és conegut com a Diamante dins de la presó, també en Joan Bonanit li diu bona nit al Diamante, a part dels presos. Moltes gràcies, Montse Lorenz. Ha sigut un reportatge molt, molt bonic. No...